Aquesta paret mitgera del carrer de Sant Pau al barri del Raval és un homenatge a Joan Miró. Forma part del projecte Ciutat Vella que vol aconseguir fer una exposició urbana en diferents carrers del districte amb les obres de muralistes vinculats amb la ciutat. El que sí que intentem amb tot això és el que diem afavorir la normalització de l'art i la cultura en l'espai públic. O sigui, tot això té una filosofia de fons que té a veure amb regenerar els conceptes de consum cultural també, integrar la cultura i l'art a la vida quotidiana de la gent, no? I d'alguna manera millorar també la seva qualitat de vida. El primer d'aquests murals és obra d'en Sixe Paredes, un apassionat de l'obra de Miró, que ha tingut com a repte fer un homenatge a l'artista, però deixant també la seva petjada. Conjugué mi forma de pintar con la obra de Miró, ¿no? Utilicé muchos elementos de la obra de Joan Miró para interrelacionarlos con el mural, como la cresta que representa la bandera de Cataluña o los picos que representa el hombre pájaro de muchas culturas antiguas, ¿no? Que creo que Miró también estaba afectado por ese gran mito o no mito de los seres alados en todo el mundo. Ciutat Vella és el fruit de 3 anys de treball, una iniciativa privada que compta amb el suport de l'Ajuntament.